Valls acollirà aquesta Setmana Santa el Campionat Escolar d'Espanya de tenis taula. La cita s'afegirà a la ja habitual celebració els últims anys dels campionats catalans per edats. En total, al voltant d'un miler d'esportistes es donaran cita a la capital de l'Alt Camp. Els campionats estatals, amb uns 200 inscrits, es disputaran a partir de dijous sant. Abans, des d'aquest dissabte, es jugaran el Joan Abellar als campionats catalans amb més de 600 inscrits. A més, divendres sant també celebrarà el Top Català Absolut adaptat i de veterans. Per això, a banda del Joan Abellar, també s'habilitarà la pista del Vilà per la competició. I podem tenir 16 taules aquí, 16 taules al pavelló aquí al costat, i a veure com ens surt el campionat amb dos pavellons paral·lels. Al mateix temps, també aprofitem per fer el Top Català Absolut, l'adaptat, i per primer cop els tops de veterans aquí a Valls.